Els departaments de Salut i Justícia preparen un pla de xoc per reduir la taxa de suïcidis a les presons catalanes. Les dues conselleries s'han donat 15 dies per buscar mesures concretes que ajudin a reduir unes xifres que estan disparades. I és que la taxa catalana de suïcidis a les presons duplica la taxa espanyola i l'europea. Només aquest any s'han tret la vida 10 interns. L'últim, ahir, a la presó de Lledoners. Oriol Pujador. Aquest matí s'ha reunit de manera extraordinària i urgent el grup de seguiment de la prevenció dels suïcidis a centres penitenciaris per mirar de començar a elaborar aquest pla. La mort ahir, com deies, d'un reclús a Lledoners ha estat la gota que ha fet vessar el got. El grup de treball té 2 setmanes per presentar mesures que ajudin a reduir aquestes xifres. Una de les mesures que hi ha sobre la taula és incrementar el control sobre els presos que tenen antecedents d'autolesions. Des del sindicat CESIF Presons, el seu coordinador a Catalunya, Alberto Gómez, ha demanat en declaracions a Catalunya Ràdio que els funcionaris de presons tinguin justament això, un paper principal en aquest nou protocol. Som els professionals que més temps passem amb ells, no? Veiem el seu dia a dia, veiem quin és el seu tarannà, quina és la seva evolució o involució, i podem estar més al cas de la situació. Llavors, qualsevol mesura que es prengui ha d'agafar els professionals de vigilància com una part fonamental en aquest nou protocol. El grup de treball està integrat per directius i personal tècnic dels 2 departaments, així com també per professionals especialitzats en l'àmbit de la salut mental.